Per més calor que faci encara, sento comunicar-los que el setembre ja és aquí i que l'estiu real s'ha acabat. Però no es desesperin, enguany ens hem proposat fer-los l'arribada del nou curs una mica menys feixuga amb una nova secció que hem titulat Pop Vídeos. Es tracta d'una secció en què repassarem les notícies de les quals ningú es vol ocupar però que a tots ens interessen. Seran notícies protagonitzades per veritables icones del pop i en altres ocasions per persones que voldrien ser icones del pop però que no ho són. Aquestes són les millors. Hi, I'm Kathleen. I have a story to tell you. Una de les notícies que se'ns va avançar al llançament de la secció, però que no volíem deixar escapar, ha estat la que ha protagonitzat Caitlin Roberts, una mèdium dels Estats Units que diu que està casada amb el fantasma de Michael Jackson, que si ja era fantasma abans de ser fantasma, no sabem com deu ser ara, no? Segons explica ella mateixa, al mitjà Daily Star, el cantant se li va aparèixer mentre ella s'estava banyant i li va proposar matrimoni. Diu que Jackson l'ha elegit a ella perquè és la reencarnació de Marilyn Monroe i assegura que Marilyn Monroe era el mite eròtic de Michael Jackson. És a dir, que la pobra senyora, a més de tot això que li està passant, doncs no ha vist el documental Living Neverland. A pesar de sentir-se afortunada per haver estat l'elegida, l'Aramis Fuster nord-americana ha lamentat que el casament encara no hagi desembocat en una nit de passió boja. I és que, segons explica, ella i el fantasma de Jackson estan casats però encara no han pogut mantenir relacions sexuals. I dic jo que algú li hauria d'explicar que potser és millor així, perquè el que ella desitja no és gaire normal i es diu necrofília. Però Roberts té altres preocupacions abans que aquesta. Per exemple, esbrinar que per què els va casar Martin Luther King, que diu la senyora que no ho entén. I la que tenia un somni que sí que s'ha complit és Cynthia Nixon, que després de treballar d'actriu va fer el salt a la política. Nixon va batre's en les primàries demòcrates per convertir-se en candidata a governadora de Nova York contra Andrew Cuomo i va perdre. Ara que ell ha abandonat el càrrec perquè 11 dones l'han acusat d'assetjament sexual, ella ha aprofitat per fer mofa d'aquest senyoro recordant que hi ha una cosa que els iguala, que és que cap dels dos és governador de Nova York, i una que els diferencia, que és que ella encara conserva els seus dos Emmys. Arran de les acusacions, a Cuomo, l'Acadèmia de la Televisió Nord-americana, li va retirar el seu Emmy, que li havien donat per les seves eloqüents intervencions televisives per parlar del coronavirus. Potser li haurien hagut de retirar per les declaracions que va fer quan es va saber que l'acusaven d'assetjament sexual, que són «No sóc un pervertit, només sóc italià». Tim Nixon, i tant que sí. En fi, ja veuen com està el panorama. Si tenen fòbia a que els expliquin que el món s'enfonsa, no mirin més aquesta secció. Posin-se mítings de qualsevol partit polític, perquè allí hi ha esperança a dojo. Moltes gràcies i fins a propera. I sobretot, Free Britney.